vaig a córrer amb el Marc. Amb aquest vent? El canvi climàtic està provocant que els episodis meteorològicament severs siguin més sovintejats i amb més poder destructiu. En cas de previsió de ventades, Protecció Civil recomana evitar parcs i zones boscoses, no protegir-se del vent darrere de murs inestables i vigilar amb el mobiliari urbà i tot allò que el vent pugui fer caure. A casa, cal tancar portes i finestres i recollir els tendals. També és important evitar deixar testos o altres objectes no estàtics a les façanes i terrasses. 112, telèfon d'emergències.